Què tal? Benvinguts a l'entrevista. Avui hem convidat Manel Macià, ell és candidat de la llista Junts per Catalunya, Junts per Amposta, precisament a la capital del Montsià. Amb ell analitzarem d'entrada els resultats de les eleccions generals, si es pot extrapolar alguna cosa de cara a les municipals i sobretot també, evidentment, com ha començat aquesta campanya a la ciutat d'Amposta i a la vegada també per veure de quina manera l'han enfocat des d'aquesta candidatura, una candidatura que parla d'una Amposta magnètica. Escoltarem els arguments, escoltarem els eixos bàsics de futur per a la ciutat de Manel Macià i la seva candidatura. Benvinguts, comencem. Manel Macià, candidat, cap de llista de Junts per Amposta, benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Volem conèixer què és aquesta Amposta magnètica. En tot cas, ho farem després, perquè m'agradaria que analitzéssim una mica quin és el balanç que en feu des de la teva candidatura, des de la teva llista, els resultats de les eleccions generals a Amposta i a la vegada, sí, d'aquí es pot extreure alguna cosa respecte a les eleccions municipals que venen? Bueno, jo crec que són dues eleccions totalment diferents. A una es vota una dinàmica de país, una dinàmica que portem temps aquí a les Terres de l'Ebre. S'ha notat molt aquesta dinàmica d'esquerra, una esquerra guanyadora, forta. Els van felicitar pels resultats. I a nivell municipal, jo crec que es vota el projecte, la persona, l'equip. Jo crec que sobretot l'equip, no? Estem ara actualment presentant a xarxes el nostre equip i la veritat que estem molt contents de la rebuda. Jo crec que la gent al final pensa allò que pot fer aquella persona aportant dins de l'Ajuntament d'Amposta, bàsicament. I per tant, jo crec que són dos conteses electorals totalment diferents i la gent votarà en clau diferent. En tot cas, ja s'havia produït un vot important en les últimes eleccions generals, no en aquestes, sinó a les anteriors a la ciutat d'Amposta. Però també és veritat que a les eleccions municipals també hi va haver una àmplia victòria d'Esquerra Republicana, també. Sí, bueno, és que la dinàmica, com vull dir, Esquerra està molt forta. Nosaltres venim a presentar un projecte nou, un projecte renovat, en gent nova, en gent que té ganes de fer les coses bé, gent que té ganes de fer les coses sota una nova mirada, que és el lema de campanya, aquesta nova mirada per a un futur per a Amposta. Bàsicament, el que estem mirant és l'economia, la cultura, l'educació. Veure-ho tot des d'uns altres ulls. Nosaltres estem aquí. Perquè què és l'Amposta magnètica? Perquè la candidatura de Manel Macià va ser una de les primeres al territori que va veure la llum. Per tant, ja fa mesos que treballeu en aquesta Amposta magnètica. Bueno, l'Amposta magnètica és un projecte de fa 3 anys, que nosaltres vam començar a treballar cada dimecres, obrint el partit al màxim. Vam obrir a la ciutadania a participar. Cada dimecres a les 8:30 ens reuníem, fins i tot hem arribat a ser 20 persones parlant sobre projectes, sobre què voldríem per a Amposta. A partir d'allí van anar sortint, i abans t'ho comentava, verbs i coses que ens sortien, que sempre era atraure, portar més coses a la ciutat, i d'aquí va sortir l'Amposta magnètica. Al final se resumeix en 3 eixos. El primer és que torni a bullir l'economia, el ressorgiment de l'economia. Per què? Perquè ens hem donat compte que l'economia està parada. L'economia d'Amposta està parada. Tenim un PIB baix, això que és tot el que genera la ciutat, tenim un PIB baix, tenim una ocupació que es genera via subvenció, bàsicament, quan l'alcalde Tomàs treu pit que hi ha grans pujades a l'afiliació de la Seguretat Social, està tot basat en ocupació pública. I aquesta mena d'ocupació nosaltres creiem que no dona força a la ciutat. El que dona força a la ciutat és que es generi a través de les empreses, que es faci a través d'economia real, no economia subvencionada. I després també ens vam donar compte, parlant amb les entitats, que hi ha 5.000 persones que ho passen malament a Amposta. Se'ls ho fa llarg el mes, diguem.
I nosaltres veiem que l'economia d'Amposta ha de pujar una altra vegada cap amunt. Després, la segona cosa que volem fer és posar les persones al centre. Això és tot un canvi de sistema, d'una estructura que és l'Ajuntament i tots els ajuntaments, així, basats en regidories i tot això, fer-ho per grans àrees basades en l'edat de les persones. Què volen dir això? Pues que totes les regidories treballaran alhora per la infància, totes alhora, sota un comandament d'algú expert en polítiques d'infància, el mateix amb l'adolescència, el mateix amb els adults i el mateix amb la gent gran. Jo crec que és un canvi de dinàmica a l'Ajuntament. Nosaltres li diem que capgirem l'Ajuntament, no? Que li donem la volta. Per què? Perquè posem quasi els tècnics una mica, no?, a dissenyar les polítiques que després els regidors ho portaran a terme. Jo crec que és una bona manera d'encarar i donar millor servei a les persones, que al final és el que ha de fer un Ajuntament. No s'adapta la persona a l'Ajuntament, sinó l'Ajuntament s'adapta a la persona. Això, bàsicament, en termes empresarials, es diu agilitat, no? L'agilitat de poder canviar i mutar a noves coses per a fer millor la vida de les persones. Manel Macià és un idealista? Totalment. Soc molt idealista, m'encanta discutir sobre idees, m'encanta mirar coses noves. Ara mateix m'estic llegint un llibre que rebat tot allò que penso, no?, sobre la tecnologia, sobre les smart cities. Estic llegint un llibre per a veure com contrarrestar i com nous pensadors pensen que allò potser no és tan bo. I jo crec que està bé sempre anar pensant i generant noves idees que poden millorar la ciutat i la ciutat d'Amposta, en aquest cas. Perquè, clar, vosaltres parleu d'una nova mirada. Segurament que Amposta s'ha mirat de tots els punts de vista, de dalt, de baix, de costat, de lluny, de prop. Com seria aquesta nova mirada, doncs? Bueno, és que bàsicament és una mirada fresca d'algú que li agrada, bueno, i que s'ha dedicat al disseny durant molt de temps, i que bàsicament la meva feina era revisar allò que ja es pensava que s'estava fent bé, no? O quan dissenyes qualsevol producte, penses que allò ja està bé, però quan li dones una volta, no?, és una nova mirada sobre allò. O quan fas una campanya de comunicació, li vols donar un nou enfoc, una nova mirada a un producte en concret. Al final, el que hem fet en Amposta és el mateix. Ens hem agafat perspectiva, ho hem mirat des de molt a lluny. Hem mirat què fan a altres ciutats. L'altre dia teníem el director de residus a la ciutat d'Amposta, no? I ell ens va donar la mirada de Riudecanyes, que estan fent un projecte molt interessant de com reciclen i com han augmentat el reciclatge. Tot això ens dona experiència per a nosaltres, saps? I a més va avalar allò que nosaltres diem, que si qui millor recicla, menys impostos pagarà. Aquest és el tercer eix de l'Amposta magnètica. Qui fa millor les coses com a ciutadà, menys impostos pagarà. I això es pot adaptar a moltes coses de la ciutat. Hem dit a la introducció, respecte als resultats que s'havien produït a les eleccions, que en les últimes municipals els resultats van capgirar la configuració dels últims anys de l'Ajuntament d'Amposta. És a dir, hi va haver una gran victòria d'Esquerra Republicana de Catalunya. En aquell moment Convergència i Unió es va quedar amb 7 regidors, per tant, va perdre 4 regidors, els van guanyar els d'Esquerra Republicana, van assolir una majoria absoluta. En tot cas, veu factible trencar aquesta dinàmica d'Esquerra i recuperar aquella posició més homogènia que va tenir Convergència en el seu moment, ara amb la llista de Junts per Amposta? Jo el que veig factible és d'obrir els ulls a molta gent que els té tancats. A l'Ajuntament d'Amposta ara estan passant coses que, bueno, que probablement a Convergència i Unió no els ho deixarien passar. I està passant. Per què? Doncs perquè comuniquen millor, això està clar. Esquerra està comunicant molt bé les coses que fa i les que no fa. I tapa, fins i tot en algun article ho he dit, no? Tapa coses que fa malament i ho fa molt bé.
Per tant, el que volem nosaltres amb aquesta nova mirada és obrir els ulls a la gent d'Amposta. Tenim molt clar, som molt realistes, que comencem de zero, que tenim un candidat nou, una llista molt renovada, amb un projecte, jo crec que molt innovador, que és el que nosaltres hem anat treballant durant aquests 3 anys. I ja està, ara el que esperem és que, sense soroll, dins de la campanya, nosaltres volem presentar el projecte, parlar de futur, no parlar de passat. Jo crec que això és bàsic. Durant aquesta legislatura, l'alcalde Tomàs quasi sempre ha parlat de passat. Ens ha parlat poc de futur. I Amposta necessita un futur. Per què no hem pogut aglutinar totes les forces que sorgeixen o sortides del que era l'antiga Convergència i Unió? Són camins diferents, són objectius diferents? Veu que, per exemple, que es presentin altres llistes que en un moment determinat haguessin tingut el mateix encaix pot diversificar el vot? Bé, nosaltres en un moment vam parlar amb totes les forces, vam centrar també, i ha sortit en entrevistes i en coses, vam centrar de fer un bloc independentista, això no va sortir, per tant, hi ha aigua passada. Després es va parlar també d'aquest bloc del que era l'antiga Convergència, però també fer-ho des de la marca Junts, perquè Junts significa sumar per avançar. Tampoc hi ha hagut entesa. Jo crec que fins i tot ara es pot veure que nosaltres som l'alternativa al govern d'Esquerra i que un vot a Demòcrates probablement serà un vot que no sumarà regidor. Per tant, el que volem és aglutinar tot el que és tota aquesta dinàmica cap a nosaltres per a poder fer una bona oposició dins de l'Ajuntament d'Amposta. Com descriuria la seva llista? És a dir, quines característiques té? Què buscava Manel Macià a l'hora d'anar buscant aquesta candidatura? Perquè veiem gent amb experiència com Anabel Marcos, de número 2, veiem també a Isabel Ferrer, també amb molta experiència dins de l'Ajuntament, com a número 3. Què és el que buscava, Manel? Amb l'Adar i jo hem anat treballant en aquest projecte molt de temps i anàvem buscant perfils concrets. Per exemple, amb l'Anabel Marcos, un bon enllaç a Barcelona. Ella està treballant de secretària general allà, que sigui regidora i que sigui secretària i que pugui fer-nos enllaç per portar inversions, per treballar el que és el govern de la Generalitat. També està la Tere Moya. La Tere Moya és l'enllaç, diguem, amb el govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, per saber què passa a les Terres de l'Ebre, com gestionem. La Isabel, està clar, és l'experiència absoluta dins de l'Ajuntament, sap tot de tots els procediments i ella ens ajuda a bastir molt bé, li dona molta solidesa al projecte. La pròpia Cristina, la Cristina ve del món del comerç, ens aporta una nova mirada sobre el món del comerç i com s'han d'adaptar. El Mor és un noi que fa 20 anys va vindre de Dakar i ens aporta una il·lusió. Es va emocionar molt el dia de la presentació. Per què? Perquè algú li havia donat una oportunitat d'una cosa que li agrada molt. I aquesta candidatura, la veritat que s'ha fet així, amb molta il·lusió, per sumar gent de diferents perfils totalment, en gent que al final és bona gent. Bona gent i bons professionals, però sobretot bona gent. I és això, bàsicament la configuració ha sigut... L'hem suat perquè teníem molt clar quins perfils volíem a cada punt. En un dels seus últims articles parla d'una figura que no l'havíem sentit anomenar mai d'aquesta manera. Indecisos convençuts. Hi ha molts indecisos convençuts a Amposta? Tant de bo. Que sí, tant de bo que sí, perquè vol dir que potser en algun moment estaven indecisos, però quan ha canviat el panorama tornen a votar allò que votaven abans. Si llegeixes entre línies, pots veure que són aquella gent que va marxar, diguem, a Esquerra en un moment i ara ha de tornar a Junts per Amposta. Com es guanya el prestigi en política? Es guanya, bàsicament, jo crec, fent participar la gent.
a mi m'agradaria, jo soc molt fan de, i això va de les idees, eh? M'agrada molt Suïssa en l'aspecte de com fan la democràcia participativa. Ells cada 6 mesos estan votant, que si posem un hospital aquí, les grans decisions dins dels pobles se prenen entre la gent. Així tampoc hi ha tant de debat polític, sinó és el millor per a la gent. I aquesta democràcia participativa l'hem de poder fer entre tots. Jo, al meu equip els comento, si hem de votar cada 6 mesos alguna de les coses que volem portar endavant, la gent estarà convençuda de que ho farem bé. I així es guanya prestigi. Per què? Perquè estàs liderant, però la gent te recolza. Quins són els principals problemes que, segons vostè, avui per avui té la ciutat d'Amposta? Per a mi el principal problema és l'economia. Abans ho comentava. El principal és l'economia. L'Amposta està gelada. No s'ha fet... Jo crec que s'ha treballat molt bé el tema de l'ocupació i de com venen els llocs de treball. Perfecte. Aquests llocs de treball que venen subvencionats tant d'Europa com de la Generalitat. Bueno, venen d'Europa i venen a través de la Generalitat. Per cert, vostè en algun moment no ha acabat de veure-ho clar, això? No, el que passa és que s'han dedicat molts d'esforços en això. Aquest 1 milió d'euros és la configuració... T'ho torno a explicar. Amposta Empresa està configurada per 15 persones, d'acord? Que 14 es dediquen a l'ocupació i una es dedica a ajudar les empreses. El que estàvem parlant en presentacions i en articles és, bueno, si posem més persones a treballar, a acompanyar empreses i tot això, i dediquem menys esforços, però també dedicar-ne, però menys a l'ocupació, al final segurament les empreses vindran, al final la fira funcionarà millor, al final... La fira, per exemple, la fira fa 40 anys que vam la mateixa fira. Des que jo que soc menut, veig la mateixa fira, no ha canviat. Pot ser gratuïta. Sent gratuïta ve menys gent. O sigui, no ha servit de res tampoc. El que volem és donar-li un cop a la fira. Per què no portar fires de drons? S'estan utilitzant molt ara en agricultura. N'hem de fer una. O en tecnologia aplicada a l'agricultura. Saps? Per què? Perquè serem capdavanters i segurament vindrà molta gent a veure aquella fira que està apostant per innovar en agricultura. I nosaltres estem per aquí. Nosaltres estem per aquí. I fer fires pot ser més menudes, aprofitar-la més. Vull dir, tenim moltes propostes sobre això, sobre economia, sobre com rellençar l'economia. Els eixos bàsics de totes aquestes propostes, en l'àmbit econòmic n'havíem estat parlant, un àmbit que pot ser hauríem ja de girar, per exemple, per conèixer quines són aquestes propostes, aquests eixos, de cara als serveis a les persones, per exemple. Vostè comentava, a Amposta hi ha 5.000 persones que els hi fa llarg al mes. Sí. Què hem de fer amb aquesta gent, Amposta? Bueno, nosaltres, d'entrada, és arribar i començar a proposar un pla de xoc. Pla de xoc per a veure aquestes 5.000 persones que ens comentaven. Doncs hi ha molta gent que és farmacèutic, o hi ha gent que és penyals, hi ha nens que no arriben, o educatius. Doncs veure quines necessitats de feina necessiten, com podem ajudar-los a nivell de feina, com podem començar a treure'ls del pou, com s'han fotut en aquest pou. Bueno, analitzar cas per cas i fer un pla de xoc per a tindre menys persones. Per què? Perquè diuen que el 2020 ve una altra crisi i si tenim 5.000 persones que no arriben a final de mes, potser ens en trobem amb 7.500 o 10.000. I això ja no ho aguantaria l'economia d'Amposta. Per tant, hem de treure el més ràpid possible a la meitat de persones que estiguen aquí i que no se'ns posin moltes més. És un pla de xoc ràpid sobre això, treballar molt en les entitats, perquè en diners s'ha demostrat que no se n'han sortit, perquè crec que s'ha augmentat bastant la partida, i està molt bé, Adam ho ha fet molt bé en això, però no se n'ha sortit. Per tant, el primer de tot és un pla de xoc per a treure aquesta gent de la pobresa. En l'àmbit sanitari, assistencial, propostes per a Amposta? Bueno, ne volem presentar alguna d'estrella. A nivell assistencial, nosaltres hem apostat molt perquè les persones grans no estiguin soles. I hem de treballar molt sobre això. A Anglaterra, per exemple, s'ha fet un ministeri de la soledat, perquè és un problema que tindrem d'aquí 5 anys, 10 anys. La nostra gent gran està creixent en número
I nosaltres el que necessitem és que aquesta gent estigui acompanyada, estigui ben cuidada i que puguin viure bé. En l'àmbit de les infraestructures, Amposta és una ciutat que ja gaudeix d'infraestructures importants. Creu que la ciutat en té prou o creu que manca una empenta en àmbit infraestructural? Bueno, no sé si falta molta infraestructura més. Està clar que, per exemple, necessitem un pavelló firal nou, no? Però l'hem de reencarar d'una altra manera. Ha de ser el lloc on estigui Amposta Empresa, perquè Amposta Empresa sigui el buc insígnia de tot això. Allí ha d'estar concentrat tot, en aquell edifici ha d'estar concentrat tot. Ha d'estar concentrada la fira, el lloc per als emprenedors, el lloc on es reuneixen els empresaris, tot ha d'estar allí, el comerç, el mercat, ha d'estar comandat des d'allí. I en persones, en un consell assessor, nosaltres volem, no en sabem tot d'empresa, i hi ha gent que està molt a costat de les empreses, però necessitem un consell assessor que ens marqui la guia per on han d'anar les inversions, si s'han de fer inversions. Portem una proposta molt, jo crec que molt interessant a nivell econòmic, que és fer un projecte a l'any, un projecte d'inversió a l'any en alguna start-up. Sobretot, si pot ser en el tema agroalimentari, millor, saps? I entes, potenciar quatre projectes en una legislatura. Si alguna d'elles explota, no? Fa un bon ús, això és molt bo, revertir sobre la ciutat. I fa que gent jove no se n'hagi d'anar a Amposta, investigadors, informàtics, tot això és el que necessitem a Amposta. Si suma i pot, pactarà per treure Esquerra Republicana de l'alcaldia? Nosaltres, això ara és política ficció i no me n'agrada massa de fer política ficció. El que sí que tenim clar, que la llista de l'alcalde ha de ser la més votada. Això ho tinc claríssim. Nosaltres sí que volem ser els més votats i volem participar a l'alcaldia. Si la gent creu que el nostre projecte no és el suficient atractiu ara per a ells, està clar que acceptarem els resultats. Doncs, Manuel Macià, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, per haver-nos posat damunt de la taula aquesta Amposta magnètica, aquesta altra mirada amb la que es volen mirar la ciutat d'Amposta, i en tot cas, el dia 26, els ciutadans, com és habitual, dictaran, no sé si justícia, però posaran la seva papereta, que en definitiva és el que tots desitgem, és democràcia. És la democràcia, ja t'he dit, jo hi confio molt i m'agrada molt i soc molt partidari. Doncs, Manuel Macià, gràcies per haver-nos acompanyat. Molt bé, gràcies a tu per convidar-me. Manuel Macià, candidat, cap de llista de Junts per Amposta, avui a l'entrevista desplegant-nos tots aquests eixos del que consideren que hauria de ser la ciutat d'Amposta en els pròxims 4 anys o fins i tot a un termini més llarg. Moltíssimes gràcies. Fins a la pròxima.